A Vinaròs, als diferents quioscs del municipi, ja està la revista més social, 30 anys màgics, Vinaròs és Carnaval. Déu-n'hi-do, 60 pàgines a tot color i més de 700 fotografies de tots els actes de 2012 del Carnaval de Vinaròs. Per tant, un bon record d'un aniversari molt especial, el de Vinaròs en Carnaval. Dos dels seus promotors, en este cas, David y Celia, això era lo que ens comentaven per a TV1. Todas las fotos de todos los eventos, de Carnaval, de Semana Santa, ¿no? En este caso de Carnaval, lo subimos todo en la web y ya llevamos un par de años que tenemos miles de visitas. Pero claro, la gente se lo descarga, mejor los padres no lo ven, los abuelos tampoco, los chavales se lo ponen en el ordenador y no se lo enseñan a los padres. Y con la revista, pensando en hacer una edición en papel de lo que sería todo el 2012 de Carnaval, para que lo viera todo el mundo, todo el pueblo, para que viera todas las comparsas, los padres, los tíos, para que todo el mundo tuviera las fotos de Fotospy en papel y pudiera contemplarlas. Así surgió más o menos la idea y así es como hemos intentado hacerla. El treball pues, ha sigut la mateixa manera que fem les fotos i tenir imatge repartida per tot el recorregut. Al tindre la sort de tindre el dissenyador en Fotospy i en ganes sobretot, perquè és ganes, ja se sap que Fotospy és una entitat sense ànim de lucre, pues ell va comentar que se podia fer la revista, se podria fer una revista perquè la gent la pugui veure, tindre-ho en paper, aprofitant que era el 30 aniversari del Carnaval, aprofitant que també Fotospy va néixer també a raïs del Carnaval. Van comentar que es podia ser una opció i així es va ser. Hem tingut moltíssima sort de que d'aquí volem agrair a les empreses que han col·laborat, que han apostat per aquesta edició i més que res pensem que és una bona difusió de cara al Carnaval de Vinaròs i sobretot de donar a conèixer el nom de Vinaròs i el que és la festa del Carnaval, que és una de les coses més importants d'aquí a Vinaròs. El contingut és tot el que ha sigut la setmana de Carnaval, és començant per l'arribada de Carnestoltes, les gales de la presentació de reines i dels dracs, i n'hi ha unes 700 fotos, tot a color, 60 pàgines, estan totes les reines de les comparses i a més totes les comparses de lo que ha sigut la desfilada. No han pogut sortir tots els que desfilen perquè, com ja se sap, s'ha quedat pequeña, la revista s'ha quedat pequeña. S'ha quedat menuda, han tingut que comprimir molt les fotos perquè n'hi hagi més quantitat de fotos i que la gent se pugui veure i que veguin com és el Carnaval de Vinaròs. En todos los kioscos del pueblo, está en todos, en Lisboa, en els diaris, en Arnau, en todos los kioscos del pueblo. Pensem que serà de part nostra una bona iniciativa i la col·laboració de la gent, i quan comentaven que anàvem a fer això, la gent s'ha volcat. Han pasado por la calle Socorro gente con las revistas en las manos, hemos dado una vuelta por los kioscos y está ya a la mitad vendida, se puede decir. O sea que en 4 horas que han abierto los kioscos ya está la mitad vendida. O sea, es un éxito. Primero descansamos esto y después ya... Això han sigut moltíssimes hores de faena que en hores s'ha tingut que realitzar, tant com a maquetació com a impressió, i això és un repte que se tenia, i la satisfacció és que el dia que va ser l'anunci de primer moment ha sortit al carrer, com que satisfets ja ho estem. Fecha el 23F y ha sido la gran fecha para sacar la revista.